Hola, David Checa. Hola, què tal? Vale. Avui anem al desconcert de Stay Homes. El desconcert de David Checa. No sé com ha passat, no sé com... Tu saps que durant el confinament tothom resultava que era artista, no? Doncs els meus veïns, el veí de dalt resulta que tocava el piano, bastant malament, per cert. L'avi del primer sortia a cantar Resistiré cada matí. Oh, sí que ha passat. I a les 11 de nit actuava Digi Churrasco, el fill de la veïna del quart. En tota aquesta espècie de Got Talent que vam viure durant el confinament, Sí. hi van haver 3 nois que van triomfar, que van ser els Stay Homes. Ho van patar tant que Pablo Alborán va fer una col·laboració amb ells i Puigdemont li compartia els vídeos. O sigui, una cosa espectacular. Tot català vol que Pablo Alborán faci una cançó amb ell, o Sí, que sí. Puigdemont es retitegi. Però qui són Stay Homes? Qui Perquè, són? clar, a priori, tu els veus i penses, colló, aquesta gent del sindicat de lloguers sempre fent coses rares. Em fas una por, tio, ja ho estic. Vale, perdó. Vale, va. Vale, doncs no són el Rulas, el Chino i el Pintas. Vale, ja para. Són Guillem Bultó, del Doctor Prats, Ray Bennett, de Buos, i Klaus Stroin. Hòstia, m'ho has dit bé De i em Buc. flipa que tu has treballat, has estat molt rato a casa, Molt. Sí, Però ja. és que aquest últim, el Klaus, és la veu de Nemo. Sí, És Nemo! és Nemo. És flipant! És flipant, realment, quan ho saps, eh? El seu pare buscant-lo una pel·lícula sencera i resulta que estava en una terrassa de Barcelona fent percussió amb una estrella d'am, tio. No només molen per la seva música, sinó pel rotllo que porten, saps? Perquè és com... Jo podria ser aquests amb els meus col·legues, saps? Si això. sapigués cantar i tingués col·legues, no? Però jo podria... Us animo sobretot a veure els seus videoclips, que podeu veure com estan menjant una paella, per exemple, o se'n van a la platja, o Albert Pla menjant-se una flor enmig d'un menjador. És com si hi hagués un quart amic que fos el que està pitjor de tots del camp. I digués, no, yo hago los videoclips, aguántame el cubata, yo hago los videoclips. Dins de tot aquest caos d'investigació va florir dins de la meva ànima aquest àudio que t'he enviat i que podem reproduir. A veure, aquest àudio no sé què és, eh? Hola, què tal? Soc el Guillem Bultó dels Homes i res, volia enviar un àudio per dir que el David Checa s'està guanyant el sou i que li pugeu el sou als del backstage, home, que s'ho està guanyant a pulso. Vinga, un beso. No sé com ha... Molt bé, Guillem Bultó. Hòstia, la màfia, de Rubí. Sí, perquè molen molt i per això tenen el 9,5 i es posen líders de la meva Hòstia, líders, eh? Hi ha líders, perquè clar, un àudio de Dua Lipa dient que ets molt simpàtic clar. és impossible.